Bien, entonces, bueno, ha habido las mesas redondas la semana pasada y esta, y el título, digamos, de esta mesa, claro, ya lo habréis visto, que es el Dret a una vida digna, Drets de las Donas, Drets Humans y Justicia Social, Passat, Present y Futur. O sea, el nombre, el título ya es una cosa esplendorosa, porque hablar de vida digna, el derecho a una vida digna, el derecho de las mujeres, derecho de hombres y mujeres, pasado, presente y futuro, pues mis compañeras que van a hablar del tema ya tienen trabajo, porque ¿no? Es un tema que, bueno, que se puede hablar de muchas cosas. Yo creo que podríamos comenzar preguntándonos qué es una vida digna, ¿no? Que ya es un tema complicado para cada una, qué es una vida digna, ¿o cuáles serían los derechos de las mujeres? ¿Son los mismos derechos humanos que llamamos siempre o son otros? ¿O hay diferencias? ¿Cómo eran los derechos de las mujeres? ¿Había o no en el franquismo? ¿Cómo han cambiado, si han cambiado, durante estos 40 o 40 y pico de años? También nos podíamos empezar preguntando qué son los derechos y podríamos hablar de derechos legales, que son absolutamente necesarios, pero ¿son realmente suficientes los derechos legales? ¿Los derechos legales garantizan una vida digna? Porque, claro, nosotras nos encontramos con que, a lo mejor, esto ya veremos, podríamos ver que hoy los derechos legales, según las leyes, pues tenemos los mismos que los hombres. Pero a la hora de la verdad, eso es verdad, los salarios son iguales, el derecho al empleo es el mismo, las pensiones son iguales, la violencia contra las mujeres, etcétera, etcétera. Es decir, una cosa son los derechos legales y otra la vida real, ¿no?, que estamos viviendo. Entonces yo creo que no podemos negar que desde la transición se han conseguido muchos derechos, pero el problema está en aquellos que son, digamos, el resultado del patriarcado y que tienen que ver con tradiciones, con culturas, con formas de hacer, ¿no?, que históricas, y que esto no se rige por derechos, ¿no? Yo creo que las mujeres vamos actuando cada vez más, luchando contra este patriarcado, y seguramente este patriarcado hoy se está despertando o se despierta como un animal herido, ¿no?, y ataca más fuertemente. La violencia contra las mujeres nos muestra cómo esto está pasando. Por tanto, yo creo que hay violencias nuevas y violencias antiguas, tradicionales, que se siguen manifestando. Y el tema es que todo esto y todas estas violencias contra el cuerpo de las mujeres o se nombran poco o muchas veces no se nombran, ¿no? Y lo que no se nombra podríamos decir que no existe, ¿no? Y por tanto, claro, esto es la importancia también de poder verbalizarlo. Me tomaré un minuto para decir algo sobre cuando hablamos de vida digna, de derechos y de cuidados. Básicamente por la importancia que las mujeres damos a los cuidados, ¿no? Como una cosa más específica. Yo creo que todos sabemos que nacemos en el seno de una madre, nacemos en el seno de un hogar, y ahí, a partir de nuestra condición de dependientes, desde que nacemos absolutamente dependientes, vamos adquiriendo lentamente una identidad sexuada, un nombre, un lenguaje, etcétera, que eso nos va a permitir posteriormente comunicarnos con el mundo común, más amplio, ¿no? Y yo creo que gracias a ese cuidado inicial, ¿no?, estoy hablando de este cuidado básico inicial desde que nacemos, eso nos permite llegar después a ser personas relativamente autónomas para intercambiar, interrelacionarnos con otras personas. Y entonces, seguramente estos cuidados iniciales son como la base también del sostén de la vida, ¿no? Y entonces aquí nos podríamos plantear si los cuidados son un derecho que nos permiten una vida digna.
Y ahora me permito hacer un comentario sobre la Declaración Universal de los Derechos Humanos, que es del año 48, que se hicieron después de la Segunda Guerra Mundial. El primer artículo dice: todos los seres humanos nacen libres e iguales en dignidad y derechos. Dotados como están de razón y conciencia, deben comportarse fraternalmente los unos con los otros. Escribí un artículo con un compañero ecologista, con Enrique Tello, y este artículo parecía muy pobre en relación a lo que podía ser el derecho al cuidado. Uno de sus redactores fue Stefan Hessel. Stefan Hessel es el que escribió aquel artículo Indignaos, ¿no?, que fue como un poco el padre espiritual del movimiento del 15M y de todo lo que ha venido posteriormente. Este Stefan Hessel, él subrayó le dio mucha importancia, con mucha razón, el término de dignidad que aparece en esta Declaración de los Derechos Humanos, que generalmente se tiene poco en cuenta, ¿no? Entonces, él hizo unas palabras muy bonitas refiriéndose a su madre, y él dijo: mi madre me enseñó sobre todo a ser feliz, aunque solo fuera para ser digno de ella, que sabía dar felicidad. A ser feliz, es decir, adquirir la suficiente confianza en mí mismo como propagador de felicidad, como para superar cualquier obstáculo entre el objetivo perseguido y el esfuerzo por alcanzarlo. Esta frase él las dedica a su madre, pero podrían estar dedicadas a cualquier madre o cualquier persona que hiciera, ¿no?, un poco de madre, ¿no? Y en el fondo, él aquí lo que está hablando es de cómo el amor y los cuidados nos capacitan para la vida común, ¿no? Entonces, con este amigo decidimos que se podría reescribir este primer artículo de los derechos humanos, y nuestra propuesta es la siguiente. Todos los seres humanos nacen del seno de una madre y llegan a ser libres e iguales en dignidad y derechos gracias a una inmensa dedicación de cuidados, atenciones y amor de unas generaciones por otras, que debe ser compartida entre hombres y mujeres como una tarea civilizadora fundamental de nuestra especie, gracias a la cual todas las personas pueden llegar a estar dotadas de razón y conciencia, y en virtud de la cual deben comportarse fraternalmente las unas con las otras a lo largo de las vidas adultas, ¿no? Creo que aquí encontraríamos como una fundamentación, ¿no?, de lo que queremos llamar derechos de cuidado y una vida digna. Bien, ahora doy la palabra a las personas que son las que tienen que hablar en esta mesa. Nuria Casals. Nuria es una histórica, no le llamo combatiente porque esas palabras, siempre usamos palabras muy guerreras, muy, ¿no?, muy de militares, ¿no?, pero que ha estado continuamente desde la época franquista luchando por las libertades de hombres y mujeres, y después por específicamente los derechos y las libertades de las mujeres, ¿no? Sindicatos, Caladona, movimiento feminista, etcétera, en distintos lugares ha estado siempre con esta forma de vida. Y por otro lado, Ángel Larrada, que nos conocimos, teníamos de madres, la Mara del Guillem, la Mara del Felipe, éramos madres de la escuela porque hemos vivido siempre por estos barrios de la escuela Pompeu Fabra, ¿no? Entonces, en las luchas para que la escuela pasara pública, etcétera, etcétera. Entonces, Ángel también, durante franquismo yo no la conocía, pero bueno, por la historia también sé que era otra de estas personas militantes sindicalistas. Y después yo creo que ha estado fundamentalmente en toda la lucha de las guarderías públicas, etcétera, ¿no? Y en los barrios, en los barrios. Bien, primero entonces escucharemos a Nuria y enseguida a Ángels. Hola, buenas tardes a tothom. Bueno, jo és veritat que soc d'aquesta generació que als anys 70 tenia 20 anys i llavors, esclar, estàs amb totes les ganes de canviar, de lluitar en contra de la dictadura, del que era, el que representava, i a favor de tot el que era mobilitzar-nos
per fer caure aquella dictadura que havia durat tant de temps. En aquests anys, bueno, si constates en tot aquest temps, que evidentment tant llavors com ara, les dones hem participat quasi sempre moltíssim en la defensa del comú, en la defensa dels nostres barris, en la defensa de les reivindicacions dels barris, en la defensa, evidentment, dels nostres fills, en lluites més globals, sindicals, en polítiques, en un sentit, en un altre, ara doncs, a l'ANC o a qualsevol tipus de moviment social, el moviment del 15M, etc. És a dir, que jo crec que les dones en general participem a la nostra manera, segurament d'una manera diferent que els homes, en els moviments col·lectius de lluita per transformar la societat. El que passa és que mai arribem a determinats llocs, per dir-ho d'alguna manera, no? És a dir, que sempre les direccions de tot, tant dels sindicats com dels altres moviments, i ara també ho veiem, els nostres portaveus, etc, acostumen a ser els homes. Llavors no se'ns valora, per dir-ho d'alguna manera. Aleshores, nosaltres als anys 70, o jo als anys 70, el dubte que teníem era quins drets demanàvem, com ho demanàvem o com ho fèiem. Per què? Perquè veníem d'una dictadura que a mi em sembla que els drets de les dones, que s'havia massacrat bastant en contra dels drets de les dones. A part del feixisme i a part d'una dictadura autoritària i repressora, a les dones havia creat un tipus d'ètica, per dir-ho d'alguna manera, no d'ètica, de costums, de manera de fer, o de mentalitat, que va arribar a dominar també el si de la classe treballadora, on les dones érem una miqueta més persones que teníem que tindre la tutela sempre d'algú. No podíem seguir treballant si ens casàvem, resulta que tenies que donaven la dot i que te n'anessis cap a casa, això en moltes empreses, altres no, però en moltes empreses passava el de la dot. Després, altres vegades, per treballar, si estaves casada, necessitaves l'autorització del marit per poder treballar, per obrir un compte corrent. És a dir, que s'havia creat una mentalitat i una manera de fer envers les dones, que les mateixes dones, clar, ens ho vam creure, no? I les nostres mares, per molt rebels que fossin amb altres coses, no? Una miqueta de tacte absolutament repressor envers el cos de les dones, també, no? És a dir, no teníem dret a prendre anticonceptius, hi havia el tema de l'adulteri que estava castigat pel cas de les dones, però no estava castigat en el cas dels homes, no hi havia dret a prendre anticonceptius, no hi havia el dret a l'avortament, és a dir, per exemple, estava prohibit que les dones treballéssim a les nits, les lleis proteccionistes que hi havia, etc. És a dir, hi havia tota una mentalitat, una manera de fer, unes lleis, un entramat social que teòricament era paternalista envers les dones, però en realitat ens tractàvem com a criatures petites, per dir-ho d'alguna manera, com a persones que no tenien drets. Llavors, als anys 70, jo crec que el gran problema que vam tenir, almenys les dones, que jo estava dintre del sindicat, estava a Comissions Obreres, vam estar intentant muntar Comissions Obreres a les empreses, etc. Encara era la lluita del sindicat vertical, que ens van posar unes quantes, de delegades, clar, tot això teníem 20 anys, Vull dir que tot això també s'entén per les edats. I aleshores què trobàvem? Jo el que més em va xocar era que anàvem codo a codo con los compañeros, anàvem tots plegats, però, a veure, per exemple, a les assemblees que fèiem, la gent que érem d'esquerres dintre dels sindicats, la gent que anava en contra, quan demanàvem la paraula a les dones, jo notava que ens miraven diferent. Amb una dona la jutjaven, et jutjaven si eres grassa, si eres prima, si tenies alta, si estaves tenyida, si... jo què sé, tota... I en canvi amb un home se l'escoltava el que es deia, no? I era la primera cosa que t'apuntes i dius, aquí ens tracten diferent, aquí passa alguna cosa que no hi ha una mateixa reacció, no? Per un altre costat, a nosaltres ens costava moltíssim demanar la paraula, les coses com siguin, o sigui... Jo me'n recordo que les companyes ens ajudàvem unes a les altres a dir, va, ja t'ajudo, aixeca la paraula. I jo deia, no, és que no m'atreveixo. No, perquè si ho dic malament... O sigui, la por també sempre a dir malament les coses, no? Vull dir, a sentir-se, per dir d'alguna manera, amb poca autoestima nostra, per dir d'alguna manera, no? També ens vam trobar en aquella època que quan vam fer candidatures unitàries i democràtiques dintre el vertical per intentar ocupar els restos de sindicat vertical que hi havia, llavors vam trobar que hi havia companys
que perquè en alguna en algun lloc hi havia candidatures només de dones, que van dir que no ens votaven, per això els nostres companys, els companys d'Esquerra, i deien, no, no, ens votem perquè són dones, no sabran fer-ho bé, etcètera, etcètera. És a dir, i junt amb això, jo, la meva empresa, l'empresa on estava, vam tenir una discriminació laboral, igual que moltes altres empreses, no sé si recordeu, la Indo, la Jäger Ibérica, bueno, en diverses empreses que hi havia una discriminació salarial obertament que deia era especialista masculí o especialista femení, no? Llavors eren per salaris diferents. No? Clar, com estava escrit així, vam dir, bueno, doncs denunciem-ho. No? I llavors ens vam trobar que dintre de l'empresa un sector de companys, un sector ens va apoyar, les coses com siguin, però un altre sector de companys deia que no. Que no, perquè perquè teníem que cobrar igual que ells, que perquè no. O sigui, vam constatar, per dir-ho d'alguna manera, vam constatar aquesta realitat de que les dones ens tractaven diferents i que érem diferents, no? Era pel que diem el masclisme, la manera de fer, el tracte... I va començar així. Llavors, en les organitzacions d'esquerres, doncs si fa o no fa també, eh? Vull dir, tampoc era flors i violes, vull dir que molt bé, molt bé... Molt bé els companys, però en moments determinats doncs, bueno, no sempre, per dir-ho d'alguna manera, ens havien fet el costat que necessitàvem. Quan volíem plantejar dintre del sindicat, per exemple, drets laborals de les dones o drets de les dones, deien que això no era sindicalisme. I dèiem, home, però si nosaltres no parlem de com repartim la tasca de les dones o no fem les assemblees en unes hores que les dones puguin assistir, sigui més a la tarda o d'una altra manera, o no insistim en els companys que és important repartir les tasques domèstiques entre uns i els altres, i deien de tots aquests temes millor no parlar-ne, no? Vull dir, perquè no és sindicalisme. És a dir, que te n'adones que, clar, van plantejant, home, el dret als anticonceptius és important, poder escollir quants fills volem tenir o no volem tenir, jo no sé si és sindicalisme, però és importantíssim per poder decidir la vida que vull tenir o com vull viure, no? I el dret a l'avortament exactament igual, vull dir que no cal que avorti tothom, ni molt menys, al contrari, però... Si hi ha dones que volen avortar, per favor, que puguin decidir, i això són drets importants. Llavors va vindre la transició, es va fer com es va fer, en la Constitució es va aprovar doncs, el que es va aprovar, també amb tot el tema de les dones no van ser massa generosos ni molt menys, i han passat tots aquests anys i jo crec que hem estat lluitant pel dret a l'avortament, en contra de la violència masclista, en defensa dels drets de les dones... evidentment pel dret al salari, a un igual salari, a la feina, poder accedir a totes les feines, etc. Però ens hem trobat i hem constatat i hem viscut com tenim un sostre de vidre, un sostre que xoquem. O sigui, la cosa va bé, diguéssim, sembla que podem entrar, bueno, ara hi ha discriminació, les noies van més a l'universitat, és evident que a la universitat hi ha més dones que homes, en aquest sentit positiu, de les generacions més noves, com han anat incorporant-se molt més, etcètera, etcètera, però ens trobem amb un sostre que ens impedeix, sobretot quan comença el tema de la cura, com que plantejava la Cristina, de la cura dels altres, sigui perquè tenim fills, o sigui perquè tenim pares o mares grans que hem de cuidar, o sigui perquè la cura de la casa, per dir-ho d'alguna manera, ens absorbeix. Llavors aquí hi ha un tema fonamental. Que a mi em porta, o ens ha portat a moltes dones des de dintre del moviment feminista, a plantejar que el problema no és només plantejar una sèrie de reivindicacions de les dones i dir, vinga, va, defensem això, això, allò i l'altre. No n'hi ha prou amb això. Si no posem en dubte la manera en què està organitzada la societat, aquesta manera que tenim, aquesta distribució que hi ha, en què a nosaltres ens toca una cosa més tot el demés, i a ells els hi toca l'altra cosa. Llavors, o ho distribuïm d'una altra manera, o ens organitzem d'una altra manera, les empreses, el sistema i nosaltres a dintre de les nostres cases, o és impossible, jo crec, ser feliços, a veure si m'entén. Clar que cadascú intentem ser felices com podem i com ens espavilem, però que hi ha un element fonamental que li diem patriarcat o que li diem, digue-li com vulguis, jo crec que és l'aliança entre el patriarcat, el capitalisme, on si al centre de les coses poses només el com guanyes més diners i en el centre de les coses poses la productivitat de les coses, en lloc de la felicitat de les persones i la cura de les persones i l'atenció als altres i el intentar no anar tan estressats i ser una miqueta més feliços encara que no tinguem no sé quantes coses,
Jo crec que si no canviem de valors, de mentalitat i d'estructura social, no hi ha manera d'anar. Jo crec que en aquest sentit el feminisme ha fet una gran aportació, hem fet una aportació al llarg de tots aquests anys, d'entendre que cal una nova mirada per reestructurar la societat. Una nova mirada que jo crec que ve des de la perspectiva de les dones, perquè som les dones les que ho estem visquent, les que ho estem portant a la pràctica, una mirada més transversal, diguéssim, no? Que tingui en compte també la relació amb la natura, que tingui en compte la relació amb la terra, que la terra no és una cosa, no és un producte més que puguem fer servir i apa, patada i ja està, sinó que la terra també s'extingueix i que si no tenim cura de la terra no podem tractar-la de qualsevol manera. Jo crec que això ho aportem amb un sentit molt ampli, evidentment l'ecologisme, però la visió de les dones de la humanitat també. I sobretot la cura de les persones. Lo important que és fer emergir la importància d'aquesta feina, que és tan important a la persona que està dirigint una empresa de no sé què, que al final vendrà cotxes i no sé quantos, que la persona que està cuidant el seu pare o la seva mare o el seu fill o la seva veïna o qui sigui i que li està transmetent una estimació i un valor i un saber estar en el món, que jo crec que el que ens fa és ser més bones persones. I crec que en aquest sentit és com reivindicar aquest tipus d'humanisme per part del feminisme, en el sentit de dir, no és que nosaltres tinguem la veritat, sinó que la manera d'estar en el món per part de les dones dona una perspectiva diferent de com hauria de ser una societat muntada d'una altra manera. I poquet a poquet hem d'anar treballant amb això, plantejant la distribució, evidentment, de les tasques domèstiques, però també plantejant que, o l'esquerra, dic l'esquerra perquè la dreta ja dono per sentat que mai ens farà cas, però que per part de la gent d'esquerres té una altra visió del món i una altra iniciativa, entenent que el paper de les dones ha d'estar en el centre i que les reivindicacions de les dones són tan importants pel conjunt de la humanitat. No? I bueno, després xerrem i ho parlem i ja... Potser hi haurà alguna cosa que em repetiré perquè sóc de la seva mateixa generació que la Núria, i també hi ha coses que ha dit la Cristina que potser també, bueno, no em repetiré, però que estic totalment d'acord, i que la idea que en la meva exposició hi haurà una mica deambular pel que elles han explicat, no? Jo sí que em van preguntar com és que et presentem aquests dels vídeos i de tot això. Jo dic, mira, jo vull que em presenteu dient que jo sóc feminista, que vaig ser lluitadora antifranquista i que vaig ser mestra d'escola Bressol i que ara en l'actualitat sóc jubilada. O sigui que em presento amb aquesta història. Sí que no em puc presentar com una militant feminista. O sigui, no hi he estat durant aquests anys, no?, que es van anar organitzant les dones. Sí que jo no vaig participar activament en aquesta organització. Però jo us voldria explicar una altra història, una mica que és la meva història, que em fa una mica de vergonya, però de vergonya sentir-me protagonista, però perquè això ja ens passa a les dones, eh? Però no em sento protagonista com a jo, sinó que penso que moltes de la meva generació vam fer més o menys això degut a tota una sèrie de situacions. No? Primer voldria recordar que la Núria ja ho ha explicat, és als anys 40, jo vaig néixer al 51, però clar, abans van passar coses molt importants en el nostre país. Va haver una guerra civil molt forta, bueno, una guerra civil totes són fortes, però amb aquesta guerra civil i amb els que van guanyar, que van ser la dictadura franquista, això es van portar, a part de persones, es van portar tota una sèrie d'ideologies i una sèrie de drets que tenien totes les persones i una sèrie de possibilitats que tenia el nostre país, Catalunya i Espanya, que es va ser ofegat, no? I jo d'alguna manera em sento hereva, encara que la meva família no tots eren republicans, no? Però sí que em sento hereva d'això, no? Llavors, per veure una mica que la Núria ja ha explicat coses, jo vaig trobar en una altra taula rodona una companya que explicava com estava als anys 40, i vaig dir, ostres, això és molt interessant, perquè ni jo tenia... Als anys 40, què deia de nosaltres el Codi Civil, no?
que quan jo vaig néixer doncs era el que imperava. Doncs el Codi Civil deia, després del 39, que la majoria d'edat de les dones era als 25 anys, que així que ens casaven teníem obligació a ser obedients al marit, que estàvem obligades a adoptar la residència i la nacionalitat del marit, els nostres béns passaven a dependre d'ell, del marit, havíem de demanar permís per si volíem obrir una llibreta d'estalvis, si volíem doncs, vendre o comprar béns, també el marit havia de donar-nos permís, per treure'ns el passaport també ens havia d'autoritzar el marit. L'avortament estava condemnat, no prohibit, no, condemnat, i els anticonceptius també. La violació era considerada un delicte contra la honestedat. Llavors, si el violador s'arrepentia i demanava perdó, se'l podia perdonar. Vale? I si a més volia, o sigui, casar-se, com, o sigui, era una manera de demanar perdó, era, t'he violat i ara, a més, en caso amb tu. Llavors, era perdonat, o sigui, bastant bèstia, no? La infidelitat femenina estava penada amb 6 anys, es veu que van haver unes manifestacions, no?, per tot el temps. Llavors hi havia una altra cosa que potser les més grans també ho recordareu, era el débito conjugal. O sigui, la dona tenia l'obligació a tindre relacions sexuals amb el marit quan ell volia. No si tu volies, sinó quan ell volia. I si t'hi negaves, en cas de separació, si ell argumentava això, et podien retirar la custòdia dels fills. Llavors, diu que el Fuero dels Trabajadores comentava que era necessari alliberar les dones del treball perquè així es poguessin dedicar millor al treball domèstic. I em sembla que això ens ho va dir alguna companya, no? Que inclús premiaven a les dones que deixaven el treball per cuidar i la casa. No? En l'ensenyament, que això sí que jo ja vaig viure, ja sabeu que teníem algunes assignatures diferents, com eren corte en confección o economia domèstica, cosa que els homes no tenien. Llavors, venim d'una ideologia falangista. Què deia allà? Es veu que hi ha un llibret molt divertit que es diu Les Margarites. Jo l'he buscat per internet i existeix, potser algunes teniu referència, i que era de la falange, i és interessant. I allà explica que és el bo que ha de fer una nena, no? I una nena doncs, ha de fer, sobretot, estar sempre ocupada, ajudar els germans, ajudar la família, sempre s'ha de sentir ocupada, però sobretot no llegir gaire, perquè els llibres no és una cosa bona per les nenes, no? Però sí aquesta idea del servei als altres. Aconsellen que si vols fer una carrera, que et dediquis a puricultura, educació o infermera, o sigui, tot allò que fa referència a servir els altres. Aquesta era la ideologia que d'alguna manera totes nosaltres, les que estem aquí, vam respirar, unes abans i altres després, però això era el que vam respirar. No? Llavors, jo us dic que volia lligar amb algú bastant personal i penso que moltes de nosaltres, a partir dels anys 60-70, no? Quan vam començar a ser adolescents, doncs jo us diré coses, exemples que jo vaig fer, però que les meves amigues també feien. Una, treure'ns les arracades. Dues, dir-li a la meva mare que no volia res de la Juar. Jo no em volia casar. I penso que moltes no ens vam casar inicialment, ens vam ajuntar. Què vam fer moltes de nosaltres? Desobeir. Per nassos. I als 19 anys ens vam d'anar a casa. I a més, vam posar-nos a treballar perquè volíem ser autònomes i no dependre del nostre pare o del nostre marit. No? Vull dir que, i aquí, jo suposo que no va ser amb unes de nosaltres, a més de desobeir a nivell intern amb tot això, ens vam trobar, perquè era un moment que a nivell social i polític estava molt bellugadís. Jo tinc moltes referències, per exemple, l'escoltisme, i faig referència perquè vaig ser escolta,
primer d'un poble, perquè no vivia a Barcelona, però després d'aquí del Congrés, de l'Agrupament Escolta de Pius X, no? I a mi allò em va marcar moltíssim. Amb uns campaments que vam fer, érem només noies, perquè fins que no érem adolescents no ens ajuntàvem amb els nois, però l'escoltisme, aquells campaments ens van fer discutir de tres temes. Una, sobre l'emancipació de la dona, jo vaig dir feminisme, però no es deia així, sobre l'emancipació de la dona, sobre la fam a la Índia, i una altra que no me'n recordo ara. Ah, no, i la sexualitat. No, la puresa. Perdoneu, la sexualitat no era una paraula correcta en aquell moment, no era políticament correcta. Sobre la puresa. Pura. Pura, però tenia doble intenció. La meva cap d'agrupament, penso que era una persona en aquells moments compromesa a nivell polític, clandestí, tot això era clandestí, Penseu, bueno, l'agrupament escolta, no, però penseu que moltes de les coses que jo vaig començar a fer i moltes de nosaltres, tot era a la clandestinitat. I la paraula puresa també era clandestina, perquè darrere d'això hi havia el dret al teu cos i vam estar parlant de sexualitat. Però es va dir puresa. Vale? Què volia dir ser pures les dones? Bé, us dic això perquè va ser la meva motxilla i jo penso que va ser la motxilla també de moltes altres dones, no? Llavors, a partir d'aquí vinc a viure a Sant Andreu, ja començo a tindre 15 anys i em trobo, doncs, a part de l'agrupament Escolta, les comissions de barri, primer el casal catòlic de Sant Andreu, i a tot allà vam començar, bueno, tu també hi eres, allà es va començar a coure tot un treball i una lluita d'associar-te sense il·legalment, però a treballar per la millor, la millor, i fer, sí, sí, hi havia dues coses. Una era treballar per les millors condicions de vida, pel títol de, no me'n recordo de quin títol teníem, per dret a una vida digna, però també amb un sentit més ampli que el que ha dit Cristina, però, i també, clar, per les llibertats democràtiques. I jo em sento hereva d'això també, perquè també em vaig organitzar a nivell polític, també per tonteries de l'època, perquè en aquells moments anar a una manifestació te la jugaves, doncs vaig ser empresonada per anar a una manifestació, vaig ser empresonada per pintar una paret i dir Franco assassino quan van assassinar el Puig Antic. Clar. Vull dir que era, però vaig ser empresonada per les llibertats d'expressió, no? I d'associació i per les altres drets, no? Però no només jo, perquè dins de la Trinitat, de la presó de la Trinitat, hi havia moltíssimes dones. Havia caigut, doncs, l'Assemblea de Catalunya, havien, bueno, totes les polítiques, hi havia moltíssimes. I també les comuns, perquè també podríem averiguar per què la gent comú va a la presó, no? I quin tipus de persones van a la presó, però bueno. Bueno, tot això, clar, la meva generació vam pensar que amb la democràcia ens portaria a la igualtat i a la llibertat. I també amb aquesta idea més personal, subjectiva, de, com a dona, no? Que això, pues, milloraríem. Jo penso que les dones, a partir d'aquí fem dues coses, no? I les vull assenyalar perquè són importants. Una és aquesta transformació. Jo crec que les dones, a nivell individual, ens hem transformat molt. Hem sigut molt lluitadores amb nosaltres mateixes, totes, Les més, les que hem fet política i les que no, però tothom s'ha volgut, com a dona, hem volgut superar-nos, hem volgut fer allò que no ens deixàvem fer, com estudiar, com treballar, com ser autònomes en aquest sentit, però després també hem fet una altra cosa, que ha sigut organitzar-nos. Organitzar-nos, a més, les dones, com a dones, amb el sentit de que som, no? L'altre dia ho dèiem, sembla algú, no? I les dones som el 51% de la població mundial. I per tant, jo li dono molt valor tots aquests anys el que les dones hem pogut anar fent, no?
les primeres jornades feministes, que jo ja us dic, jo no estava en aquells moments militant amb això, estava més a la, doncs, en els barris, o després ja quan vaig passar a treballar a escoles bressol, és on la meva vida ha anat transcorrent, no? Però les jornades feministes, la primera, la segona, la tercera i la quarta, han sigut com grans moments per les dones i per les reivindicacions de les dones. Amb això que deia la Cristina, que jo he començat una cosa que també la volia dir ara, faig un parèntesis, jo penso que és important que l'Ajuntament hagi fet això per visibilitzar un sector de la població que no, a vegades no són visibles. Llavors he recordat que amb les últimes jornades feministes que van reunir, em sembla, 2.500 i pico dones, penseu que no va haver ni una notícia als diaris, ni va sortir per la televisió. Això és molt fort, eh? Vull dir que amb coses, sí que a nivell legal, com ha dit la Núria, hem millorat, tenim lleis, però resulta que aquestes lleis no s'estan complint. I a sobre, a partir del 2000, bueno, a partir de la crisi econòmica, aquí, qui en aquests moments està pagant molt, molt les conseqüències d'aquesta crisi, doncs també són les dones, no? Potser amb altres formats, ara tenim tot el tema de la cura. Bueno, és que és molt llarg això. Espera, i a més me'n vaig jo, com que ho dic des de mi, llavors m'emociono, llavors ja em lio i no segueixo el guió, saps? A veure. Bueno, espera, tirem enrere. Penseu que la despenalització de l'adulteri és molt recent, eh? És l'any 78. La despenalització dels anticonceptius també van ser el 78 i el divorci el 81. I l'avortament a 2010, i mireu com estem, perquè ara està allà, no?, en mans del tribunal. També algunes de nosaltres vam ser adúlteres, jo em vaig ajuntar amb un company que resulta que ja estava casat i tenia una filla, llavors quan vam tindre els nostres fills no els podíem inscriure amb els cognoms de... Havien de buscar trucos legals per inscriure'ls Però això, no jo, ha sigut més gent, eh? Havíem de buscar trucos legals per inscriure'ls amb el cognom d'ell. Llavors, en el moment que ell es va poder divorciar, llavors, en el llibre de família ja constava un pare, que era ell, i ja constava que tenien els seus cognoms. Però la meva filla petita és del 1980, i el 1980, que ara vaig tindre que fer trampes en els jutjats per poder posar el cognom del seu pare. I, a més, el senyor dels jutjats em va renyar. Anava amb un company i em va dir: sembla mentida, una dona amb aquest cognom, perquè em dic Rabadà, suposo que era de la seva, va dir, una dona amb aquest cognom i ens ho pega dues vegades amb la mateixa pedra, perquè havia tingut dos fills. No? Vull dir, això a l'any 1980. O sigui que les coses no estan... No, estan així, bueno, han estat així. Bueno, amb tot això, jo crec que es va fer una gran feina, la Núria ja ho ha dit, les dones estàvem a tot arreu, com els homes, però a vegades en els barris, jo estic visquent a Nou Barris des del 1976 i a Nou Barris vaig viure les grans lluites de tot, com en molts barris d'aquesta ciutat, per escoles bressol, perquè els autobusos arribessin al barri, perquè hi hagués clavegueram, bueno, suposo que ja ho sabeu, no? Per tot el que va haver, i allà hi eren les dones. El que passa que sí que és veritat que els presidents de les associacions de veïns, doncs, eren els homes, o la junta eren els homes. Les dones sempre fèiem un paper més secundari, no? O si no, t'havies d'enfrontar bastant, cosa que a mi això em molestava. Però, bé, ja ho ha dit la Núria, no em vull... Les dones encara som invisibles, això ja ho he dit. També ens preguntaven el passat, el present i el futur, no? En quant al present, jo també vull recalcar que una mica ho he dit, jo penso que sí que és cert que hi ha drets, vull dir que els drets, hem après que els drets sempre has d'estar allà, perquè a vegades els has conquerit, però amb un no res te'ls poden treure,
com pot ser per les millores econòmiques que el nostre país vam anar aconseguint, no? Jo estava treballant i de cop i volta doncs ens van, com a molts sectors, ens van augmentar les ràtios d'infants i ens van treure personal i el sou va quedar congelat. Això, i nosaltres érem funcionàries, vull dir que som l'aristocràcia, però tot el treball en precari que ha estat sortint actualment i que hi és, doncs és un tirar molt enrere i que, bueno, per exemple, els nostres fills en aquests moments i filles amb títols acadèmics doncs en aquests moments no tenen feina, molts d'ells. Vull dir que aquest país ha tirat enrere de moltes coses. Llavors, els drets de les dones també. Vull dir, has d'estar allà. Ara, al mateix temps, jo crec que sí que és molt important això que us he dit. Una, que estem organitzades a nivell mundial. Vull dir que tots els països, i molt diferents, perquè sí que és cert que hi ha dones que viuen en pitjors condicions encara que nosaltres, molt. Però sí que hi ha, com a tot arreu, una espurna d'aquesta lluita per la dona, per els seus drets, i a més ho estem fent totes plegades, no? I això és una cosa que sí que és nou de fa 40 anys. Això fa 40 anys doncs no existia, no? Llavors, de cara al futur, jo també, com la Núria ha comentat, ja fa molts anys sempre dèiem, la revolució serà feminista o no serà? Doncs continuo pensant així, exactament. Perquè penso que el valor en aquests moments hem de posar, i hem de ser totes nosaltres, encara que ara ja som àvies totes, però les àvies també tenim molta feina a poder fer, no? Per exemple, els estereotips, encara tornes a mirar les televisions, els anuncis, fixeu-vos bé, què diuen de les dones, què diuen de les homes, què diuen de les nenes, quines joguines se'ls dona a les nenes per jugar, quines joguines volen al mercat que els donem als nens, tot això doncs podríem treballar-hi, no? Totes plegades, perquè som àvies, i fem reis, i fem sants, podem pensar-ho, que nosaltres podem continuar reivindicant, per exemple, la cura. Jo crec que si no posem la cura com el centre de la vida, perquè és vida. I és algo que, com que ho hem fet nosaltres tota la vida, sembla que sigui tonto. No és tonto, és que és molt important. A partir de que la cura vam demanar, no? Es va reivindicar també més serveis perquè les dones poguéssim treballar. Més serveis d'atenció a la gent gran, o més serveis d'atenció a les criatures, amb les retallades. Després de la bombolla immobiliària, què ha passat? Que molts d'aquests serveis han caigut en mans d'empreses, no? Que abans es dedicaven al totxo i ara es dediquen a serveis d'atenció a gent gran i d'atenció a les criatures o a la cura en general, que estan molt mal pagades, que són, en general tenen molt poca formació, i que, bueno, que això ens ho hem de plantejar, no? I ens ho hem de plantejar tots plegats, perquè potser tot algú de nosaltres té algú gran que ha de contractar alguna altra persona perquè li cuini. I ho estem, per exemple, ho estem contractant per sota mà, amb diner negre, a dones emigrants. Bueno, o sigui que estem reproduint un sistema que no ens va bé a ningú. No ens va bé a ningú perquè ni els avis, més avis estan ben cuidats, ni les criatures estan ben cuidades, i sempre és com si la cura és a segon pla. No, la cura, la Cristina a mi m'agrada molt com ella ha començat, perquè ha fet aquest discurs sobre la cura, no? Jo crec que la cura, posar-la en primer pla, pot ser molt revolucionari. He dit no. Això és el més important. El més important és que els homes i les dones siguin feliços. I per ser feliços hem d'estar ben cuidats. I és el que les dones majoritàriament hem fet. Llavors, també reforço que les dones sempre han treballat amb equip. Hem fet amb equip. Les dones, una altra cosa que va molt amb nosaltres és la paraula. Per algú diuen que a nivell d'intel·ligència tenim més desenvolupat el cervell, la part de la paraula. Per què és? Perquè amb la paraula, mireu, amb la paraula què fem? Ensenyem a parlar, ens cuidem, xerrem.
He portat aquesta foto, que és molt de fa poc, eh? No us penseu que és molt... És d'un safareig. Què vol dir fer? Això és a Verdum, als anys... No sé si deu ser als anys 60. Ens insultaven a les dones dient ets una xafardera, fas xafareig. Pues sort d'aquest xafardeig. I sort, no? Perquè allà les dones ens explicaven les penes i ens ajudàvem. Perquè qui ha sigut, qui ha portat tota la part emocional de la societat? Hem sigut les dones. I han sigut les dones, no? Bueno, res més. Fins aquí jo penso que ja aniran sortint coses. Bé. Moltes gràcies, Núria i Àngel. I ara teniu la paraula. Si queres, bueno, comentar, preguntar, contar experiències, bueno, lo que vulgueu. És un diàleg. No? Hola, bona tarda. Nosaltres som de l'Associació Ciutadana pel Dret de les Dones. I això que deies, que les dones no estaven tan ben tractades com els homes, jo us vaig explicar una anècdota que no sortí gaire perquè no els interessa als homes. Abans les dones només cobraven la viudetat, no cobrava l'home. En un Consell de Ministres van dir, hombre, el 50% i un xec a la mà, dice, como que es mujer, con el 45% tiene bastante. Això és verídic, eh? No és que m'ho inventi, perquè això m'ho van explicar, devia ser als anys 40 i pico, 50. Això us ho explico jo. Després explico que sí que fem pinya les dones, però n'hi ha que no en fan de pinya, perquè encara són... Jo parlo del meu temps, eh? Encara són aquelles dones que els agrada ser, anar boniques, les dones floreros que jo els hi dic, sí que d'això, totes ens agrada anar boniques, eh? No us penseu que no. Però que tampoc, llavors quan tu li dius, escolta, que farem tal cosa, farem, o bueno, com que ja ho feu vosaltres, surten amb aquesta excusa, elles estan a casa, poder deu ser mirant la televisió, jo no sé el que fan, però no fan costat a les dones, n'hi han bastantes, jo parlo de la meva edat, eh? La joventut poder és diferent, perquè jo quan t'he sentit a parlar tu, veia la meva germana, jo em porto 13 anys a la meva germana i també va ser com ara vosaltres, anar fora de casa a viure sola, treballar, anar a París a totes les revolucions, amb el Puigcentí vaig tindre que amagar unes quantes a casa perquè venien amb les llibretes de Sant Andreu, Juanita, que podem entrar? Vengan tots cap a casa. Clar, jo aquell temps no podia fer res perquè tenia moltes criatures i tenia prou feina a portar criatures, bueno, a cuidar-les, no portar, a cuidar-les. Però recordo, mira, tal com parlaves, veia la Montserrat. Dic, aquesta és la meva Montserrat. Per el que heu dit abans, jo era dependenta a la botiga, vaig estar 25 anys treballant i quan va arribar l'hora de que em anava a casar em van dir que fora. Vaig tenir la gran sort de que al marxar ens donaven del Montepío, ens donaven 10.000 pessetes, però resulta que la dona no tenia, a veure, tenia moltes dificultats en tenir-les. Quan vaig anar al Montepío a fer el tràmit i un altre dia que ens van assenyalar per cobrar les 10.000 pessetes, eren 11 homes i jo l'única dona. De fet, ens van fer un viva, els homes, de veure que hi havia una dona que havia lograt a cobrar aquelles 10.000 pessetes. Em van treure'n de la botiga, però no per mals informes, al contrari, com que vaig quedar embarassada,
em van dir, tu no vindràs més aquí a la botiga, però et portarem feina a casa. I vaig tenir que passar amb una feina de segona o tercera categoria, i era encarregada i tenia bastant valor, i em vaig sentir humillada completament, completament, de veure que pel fet de ser dona era palpable, o sigui, era palpable. La llàstima és que jo penso que hem millorat bastant. No sé si potser sóc optimista, però hem millorat bastant. Sabem on anar, sabem el que fer. T'atendran o no t'atendran? Apunto i aparte. Però saps que si tens un problema, tens una porta que t'obren. Ara, ja dic, em sento més recolzada ara que tinc, no sé quants anys tinc tu. Són nascuda el 31, el dia de la República. Sí, i resulta que ara que sóc gran, que ja com aquest que diu me'n vaig d'aquest món, ara resulta que totes les coses van més bé. Tampoc no hi ha dret, eh? O sigui que ha sigut una injustícia, eh? Aquí ha sortit una cosa, que és el del treball, que el deixar el món del treball i fer el treball de casa, que és el que hem parlat, tot aquest barri hi havia moltes feines que es feien a casa, tot això no consta. Llavors què passa? Que al moment de la jubilació no es cotitza i et queden unes jubilacions de 300 euros. Hi havia la fàbrica de mantellines, que em portava les mantellines a retallar, els bolígrafs a muntar, les flors de l'Ideal Flor de Passeig de Vall d'Aura, i estampa, bueno, totes aquestes coses que es feien a casa. Però això es feia quan els nens estaven a dormir per la nit fins a les 2 de la matinada. I a més això no consta, no està a la fulla laboral i no tens jubilació, que és el que va passar amb moltes dones, està passant ara. Amb això que deies abans de que no totes fem costat, això és veritat, vull dir que, i això passa en totes les lluites i en totes les mogudes de tot tipus, vull dir que sempre ens trobem gent que va una miqueta més, que es tira del carro per d'alguna manera, i d'altres que ens hi anem afegint, no? Jo me n'he oblidat d'explicar-vos de que l'any 76, així que es van fer les primeres jornades catalanes de la dona, jo no n'era massa partidària de lo del feminisme, perquè pensava, dic, primer és la lluita obrera, primer és treure fora la dictadura i l'altre ja vindrà després, no? Jo t'ho juro que anava per aquí la cosa. Em van mig enredar per anar a les jornades, en nom de comissions, per anar a saludar, tal i qual. Bueno, vaig a saludar i allò va ser com una... Per mi va ser com una llum, que va ser trobar de cop tantes dones parlant de temes tan poc polítics tradicionals, sinó que parlaven, doncs jo em trobo malament perquè resulta que treballo moltes hores i no em tenen en compte, l'altre, doncs escolta'm, jo la sexualitat no me n'entero de res quan me'n vaig al llit, l'altre parlava de que els anticonceptius que no podia tenir-ne, l'altre que... Llavors, de cop em vaig trobar com en un món que vaig pensar, ostres, si aquest és com el meu altre món, no? Vull dir que semblava que parlar de política fos d'aquí cap allà, i llavors parlar de mi, dels meus sentiments, de com estava en aquest món, d'allò, era un altre, no? I aleshores per mi va ser un descobriment, un descobriment del món, no? Vaig pensar, que bo poder-nos ajuntar i poder trobar-te amb grups de dones, xerrar entre nosaltres amb tranquil·litat. Me'n recordo que a l'empresa on treballàvem vam fer un grup i aleshores ens trobàvem un dia a la setmana, però llavors no parlàvem de la comissió obrera de la fàbrica, parlàvem de nosaltres, com ens sentíem, com estàvem i com... Jo crec que això és tan important per entendre, per donar-nos valor a nosaltres mateixes, perquè ell abans deia una cosa que era molt important, hem canviat molt les dones en aquests anys. Jo crec que el que més ha canviat, la societat ha canviat molt, però les dones hem canviat moltíssim. Jo crec que ens estimem més a nosaltres mateixes, ja ho sé, que seguim tenint por, que no som tan segures com ells, que no ens atrevim a parlar de tot, ja, tot això és veritat. Però l'esforç que hem tingut que fer per donar tots aquests passos, jo crec que és d'una felicitat de veure, no ho sé, no? Jo trobo que la dona s'ha espavilat més. Jo crec que en la meva joventut
la meva joventut estàvem tancades a casa, els pares, que a les 9, a les 8 a casa i cuidado que no arribis més tard, després et posa a festejar, et cases amb un marit que t'estima molt però també et protegeix, no et deixa sortir de casa si no vas amb ell. A més, per comprar, per portar criatures i per res més, eh? Sí. No, no és veritat, escolta. I jo després, quan ja m'he fet més gran, que ja no he tingut tanta cura a casa, és quan he començat a sortir. I jo us diré que la meva germana em va dir, i ara, hora que sortissis al carrer, home, que tenies aquí tancada, perquè jo l'escoltava molt, jo que era més petita, que ens portem 13 anys, jo era la gran, però com aquell qui diu, m'educava ella, eh? Perquè ella ja va trobar, una porta oberta a casa meva, que era jo la que anava obrint portes, la que anava rebent totes les bronques i això no es pot fer. I ella es recolzava en mi, com que jo era la gran, deia, bueno, si la Juanita ho diu, ja ho pots fer-ho, saps? I això em va donar després poder sortir fora. I això pues, m'ha donat una cosa per poder parlar amb la gent, no és que parli gaire, bueno, sóc una mica xerraire, però no és que jo em pugui posar aquí davant a explicar el que esteu explicant vosaltres, però trobo que molta dona tindria que sortir de casa, no quedar-se si porta el vestidet bufós, si va pentinada i si porta els cabells ben posats. Eh? Però jo trobo... Però jo trobo que també ara, almenys jo penso que llavors també hi ha dona, que és veritat que ara vol ser com un home, i això tampoc, perquè llavors volen fer coses i no, vull dir, s'ha de fer i vull dir, s'ha adelantat molt, però hi ha moltes coses que llavors penso, es posen al nivell com un home, a llavors què? Això tampoc no va, no, no és, vull dir... No, jo no parlo de cobrar. Jo no parlo de cobrar, parlo de que quan es posen en un lloc per dirigir o el que sigui, ho trobo perfecte i que els llocs, és veritat, que encara els homes estan als llocs més d'això i les dones no. Però quan una dona es posa en un lloc així, a vegades també veus que actua com nosaltres no voldríem que actués, que és com un home. I això és el que jo també trobo que no està bé. La dona és la dona i l'home és l'home, encara que tots siguem iguals, però no perquè llavors faci el comportament igual que fa un home que ho critiquem. No tothom, però hi ha dones que han pujat molt amunt i llavors dius, ostres tu, han pujat amunt, estan d'allò i tornen a fer el mateix que critiquem o que diem que no pot ser. Això jo ho veig amb moltes persones. No vull dir el sentit de casa, ni de la feina, ni tot això, eh? Jo parlo dels llocs d'estar, que hi ha poques dones que hi són, però que quan hi són, escolta'm, i llavors, esclar, també les critiquen, perquè llavors diuen és una dona que és com un home o pitjor, que això tampoc no... no... Exacte, exacte, i això és el que jo llavors tampoc no trobo, perquè dic, escolta'm, tu, tant dir, tant que parlem i tant que diem, agafen aquell lloc i llavors en vez de tot el que han dit i que podríem fer, veus que tornen a actuar igual. Vull dir, jo això tampoc no veig el què. Vull dir que m'ha adelantat, però hi ha moltes coses que encara estem avall, per mi, eh? No sé si funciona esto. Bueno, que tienes toda la razón y también alguien, creo que tú también lo habías comentado un poco esto, ¿no? Pero fijaros que vivimos desde hace cientos de años bajo una ideología patriarcal, ¿no? Que las mujeres, no queda muy claro de cuándo empieza el patriarcado, pero todas hemos nacido y mucho antes con este sistema. Y claro, cuando hay una ideología, el papel de esta ideología es hacerte creer que vives en el mejor de los mundos posibles. O sea, no intentes cambiarlo, porque te van a penalizar, ¿no? Entonces nos ha marcado roles muy marcados. Es decir,
qué tienen que hacer las mujeres, qué tienen que hacer los hombres. En una dictadura con muchísima más fuerza y muchísimo peor, ¿no? Pero después también sabemos, o sea, cuando nace una criatura, es que yo creo que muchas veces nosotras mismas, o ellos o todas, los recibimos de manera distinta, ¿no? ¿Cómo le hablamos a un bebé niña o cómo le hablamos a un bebé niño? Yo cuando a veces paso, vivo aquí muy cerquita, a veces paso por la escuela y están los niños jugando en el patio, niños pequeñitos, y ocupan todo el patio. Y las niñas están por ahí en un rincón. Y digo, a ver, ¿quién le enseñó, quién les dijo a estas criaturas tan pequeñitas que tenían el derecho a ocupar el espacio, por ejemplo, ¿no? Entonces, todos vamos repitiendo una serie de roles. Claro, cuando los hacemos conscientes, puedes intentar cambiarlos. Pero yo, mi hijo me encontraba muchas veces y uy, ¿qué estoy diciendo? ¿O cómo estoy haciéndolo? ¿Cómo? No, porque no necesariamente siempre eres consciente de las cosas. Y por eso son tan importantes los grupos de mujeres, ¿no? Porque entre unas, lo que contaba Nuria, te vas haciendo consciente de muchas cosas y puedes luchar contra el patriarcado. El patriarcado es... Ya está. Uy. Lo tengo lejos el sol. El patriarcado es muy fuerte, muy poderoso. Entonces, cada una sola es imposible, ¿no? Necesariamente hemos ido cambiando todas porque hemos sabido juntarnos, como decía Nuria, pues darnos valor unas a otras, reconocernos, ¿no? Etcétera. Y lo que decía es, claro, el patriarcado tiene el poder y por tanto ha creado un modelo masculino. Y este modelo masculino es el que tiene reconocimiento social. El trabajo asalariado, sus cosas de poder, sus participaciones públicas, todo lo que hacemos nosotras, nosotras le hemos dado valor, ¿no? Como decíamos aquí, el cuidado es fundamental, ¿no? Que lo tenemos esto ya, yo creo que todos lo tenemos muy claro. Estamos sosteniendo la sociedad. Si no sostenemos la vida, se hunde todo su capitalismo, su empresa, sus manifestaciones, sus reuniones, eso se hunde. Si no las mujeres no estamos sosteniendo la vida. Pero el modelo que tiene el reconocimiento es ese. Y entonces hay muchas mujeres, y sobre todo mujeres también de clases más altas que tienen esas posibilidades de llegar a un lugar, ¿no? Bueno, y también, a ver, yo he trabajado en la universidad también, o sea, hay poderes a veces que no son ni poderes, pero los hombres se pelean por aquellos poderes. Yo entiendo que te puedas pelear, no sé, a lo mejor por ser no sé qué, pero hay poderes mínimos, o como se comentaba aquí, los hombres siempre eran los presidentes de, ¿no? Entonces, hay muchas mujeres, o algunas mujeres, que si quieren imitar ese modelo masculino, porque es el que va a tener valor. Y yo creo que cuando son mujeres directivas o altas directivas, el camino ya lo han hecho, porque ahí has tenido que hacer muchos codos para llegar a ese puesto, ¿no? Y entonces imitan ese modelo y actúan como ellos. A mí me preocupa también que muchas chicas jóvenes imitan el modelo masculino. O sea, las chicas ahora fuman más que ellos, beben más que ellos, conducen con una agresividad que tienen ellos y que ellas antes no tenían, etcétera, ¿no? Es decir, es la imitación de ese modelo masculino en las peores cosas del modelo masculino, ¿no? Y entonces, bueno, afortunadamente ahora, como han dicho aquí las amigas, pues las mujeres casi casi a nivel internacional, podríamos decir, ¿no? Hemos ido cambiando muchísimo. Y yo creo que la sociedad, como dijo Nuria, ha cambiado muy poco. O sea, fijaros cómo está organizada la sociedad actualmente. O sea, los horarios escolares siguen siendo distintos a los horarios laborales, ¿no? Si tú dices, a ver, aquí baja una marcianita, es a ver cómo se organizan estos terrícolas. Yo creo que una primera pregunta muy sensata es decir, oye, ¿cómo puede ser que madre y padre tengan un mes de vacaciones al año y estos niños tengan 3 o 4 meses? ¿Con quién se quedan? O padre y madre tienen que estar a las 8 o a las 8:30 en el trabajo y estos niños entran a las 9, ¿cómo se van a la guardería? ¿Cómo se van? ¿No? O sea, horarios que no coinciden. Y entonces dice, claro, es que esta sociedad sigue estando pensada que hay una mujer en casa y que si ella quiere salir a tener un empleo, es su obligación dejarlo todo organizado. Y entonces vendrá la abuela, que bueno, la Fundación Abuelas hoy está jugando un papel, ¿no?
de sostenimiento, pero importantísimo. Entonces dice, bueno, la abuela, la vecina, la hermana, las redes de mujeres que hemos hecho de toda la vida, ¿no? Bueno, y así vamos tirando, pero la sociedad sigue organizada en función del modelo masculino, ¿no? ¿Alguna más? Seguro que tenéis un montón de historias y vidas que contar. I les joves, És una jove ja. Les joves no diuen res. A ver, es que nacieron con el estado del bienestar puesto encima de la mesa, ¿eh? Bueno, se'ls ha fet una mala passada, perquè no, se'ls ha fet creure unes coses que resulta que no hi són, no? Jo vull explicar una cosa. Digues. Jo diré que ja està bé. Va sortir, jo, esclar, jo tinc 6 nois a casa, eh? I quan va sortir el moviment feminista, a la meva... amb el meu passillo agafaven un llençol, fora les dones començaven. I la nena, calla, i la nena que tenia 2 anys, ella també darrere. Nena, però què fas? Ja sortia jo de la cuina i hi havia 4. És clar, perquè això jo no ho volia saber. Ara és ella la que organitza tot, perquè ho ja va aprendre el que eren els homes, ja ho va aprendre, eh? Ja ho va aprendre. D'això, però jo quan veia allò que deien, fora les dones, com que deien, ells feien el mateix. Eren nanos, petits, i feien el mateix, escolta, ja portaven el seu instint, jo crec, eh? Sí, claro, ells anaven a un col·legi de nois, i de noies, i la meva filla va anar a un col·legi de noies, perquè anava aquí el pare del Guinardó de l'Ajuntament, i només hi havia noies. Després va començar a anar amb nois a l'institut, que el primer dia la vaig tindre que acompanyar jo perquè no volia anar-hi, ui, hi ha nois, eh? I després ara ves-li a darrere, eh? Escolta, però vull dir que la vida també t'ensenya, has d'anar aprenent una mica, t'ensenya el que, i trobo que el noi també té, no sé, com els lleons, que oh, ho tenen tot. Jo crec que ja té una cosa que nosaltres tenim, com que nosaltres tenim bastanta psicologia, la dona sort que ha tingut, molta psicologia que ha pogut donar la volta quan volia una cosa, almenys jo ho he tingut que aprendre gens, tant amb el meu pare com amb el meu marit, que si jo volia una cosa i deia, pues jo vull això, allò no la tenies. En canvi, si ho deies, si ho dius d'una altra manera, i la dona ho tenim això, i sort d'això, si no encara anirem amb el muca del cap. Oh, i tant. I tant que anirem amb el muca del cap. Sí. Hola, sí? Bueno, és igual. Jo voldria reforçar una mica algun comentari molt explícit que ha fet l'Àngels i també a la taula. I aquí segur que tots i totes tenim nets i netes, més grans, més petits, i crec que és important que si tenim clar que cal millorar la relació de la dona o la manera d'estar a la societat, és important que els nens i a les nenes els hi ensenyem. Perquè un nen, tu dius, és que els nens són més així. Sí, però també un nen, no? Sí, el tenim al nostre entorn de 7, 8 anys o 14 o 15, els que tingueu els vostres nets o més petits, també és bo que ells sàpiguen lo important de la cura i que ells també estan capacitats per fer-ho. I posar en valor això, ells han de viure i han d'entendre que això és un valor que tenim nosaltres i aquests valors ells els tenen que incorporar a ells. No, vull dir, no és qüestió de... sinó simplement fer-se entendre això. No? Vull dir que, i és important perquè es canviarà realment en profunditat si les noves persones que creixen, no? Creixen amb aquests valors de que tenim el mateix. Ja no, jo ja no parlo de drets, perquè això és el que diem, això es regula i es pot reivindicar, ja, jo no parlo de drets institucionals, que això els podem guanyar, sinó de creixer realment a nivell personal, compartint
i el màxim de tracte igualitari. Bueno, però ja canviades. No, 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 no. Tu acabes de dir els nens, i aquí ho diuen, els nens surten al pati i els nens agafen tot el pati, perquè a casa sense no és de manera explícita. Sí. Ben segur que el seu pare i la seva mare no li diuen al nen que té que jugar d'aquesta manera. Però l'actitud del pare o la família o l'avi a casa ocupa més espai. I els nens reprodueixen aquest model. Ocupa més espai i no comparteixen a l'espai. No comparteixen la cura, no comparteixen les tasques. És inconscientment que això ho retransmetem. Llavors hem d'intentar fer l'esforç, que costa, perquè jo intento fer l'esforç i moltes vegades foto la gamba, també us ho dic, però m'esforço. No, d'això, perquè si no, penso que el futur és aquest. Els drets ja els reivindicarem, ja els aconseguirem i tal, però ha de ser a nivell personal i a nivell, el que dèiem, a nivell vivencial. Noies joves viuen en una situació contradictòria, per un costat sembla que siguin dones alliberades ja, i la realitat és que les matxaquen a tots els nivells, és a dir, amb la manera de valorar-les, amb aquesta crítica tan forta sobre el cos de les dones, si estan primes, si estan grasses, si han d'estar més així, si han d'anar vestides més aixàs, si han d'anar curtes, si han d'ensenyar mig pit, si no han d'ensenyar, sinó una mena de dictadura sobre la manera de vestir i la manera d'estar en el món, que jo crec que és molt més forta avui per les noies del que havia sigut per nosaltres fa 40 anys. I jo crec que aquí, per exemple, avui he vist una cosa al Facebook que deia que anunciaven uns llibres o una trobada de llibres, no sé què, i era, es veia una noia del darrere ensenyant el cul i dos llibres que li feien d'ales. I jo pensava, però a veure, quina necessitat hi ha per anunciar una cosa de llibres que es vegi el cul de la dona? És a dir, que s'utilitza el cos de la dona d'una manera tant de possessió, de com les dones som, no som dueñes del nostre cos, el nostre cos és d'ells i el poden utilitzar com els dona la gana, d'aquí també lo de la violència. Clar, després no és casual lo de la violència de gènere, lo de la matxacada que fan, perquè es pensen que són propietat, nosaltres som propietat d'ells. Llavors jo crec que això sí que és molt greu, aquest moment, perquè per un costat és contradictori, estem més lliures, sabem més coses que volem ser, però per un altre costat ens matxaquen més. A mi em va alegrar molt que quan el Trump va sortir als Estats Units, qui va fer de paraigües en contra el Trump, amb aquella concentració, eren les dones. Jo crec que les dones en aquell moment una miqueta, amb allò dels gorrets aquells de color rosa i tota la història, era una miqueta l'expressió de la lluita més profunda contra una visió carcamal de la societat, no? Llavors, no sé, veure avui les dones, no sé, que a la Índia també es revela, no? Que, per exemple, a les guerres, com s'utilitza el cos de les dones a les guerres? Ostres, segueixen fent exactament el que es feien. Són botí de guerra. I llavors ara agafen les nenes aquestes, les porten cap aquí, les porten cap allà, les violen. Jo, si tu vens cap aquí... Per això totes les guerres, i els d'un bando i els d'un altre. Aleshores, jo crec que els cossos de les dones i és un dels temes que penso que hauríem de donar-li més voltes, i els mitjans de comunicació estan aquí jugant un paper horrorós. Jo crec que aquí són una pan de fatxes, vull dir que, però impressionant, Hi ha una altra cosa, que s'ha parlat, que és lo dels drets, i hem d'anar molt en cuidado, perquè cada dos per tres, i més sobre ara estant el govern que tenim, amb lo de l'avortament. I llavors, parlant amb una veïna, i per què no passa res? Si es perd o sigui, no ho entenen, que lo d'avortar va costar molt i el que significava i d'això. Hi ha molta gent que encara no n'és conscient de quan ara tornen a trepitjar uns drets que han costat molt d'adquirir. Vull dir que no, els drets no estan aconseguits. Vull dir, encara que digueu les lleis es van per un altre cantó, tampoc, perquè hem d'estar al tanto, perquè si no ens prendran les poques lleis que tenim. I com lo del lo que dèiem de l'adulteri, que dèieu 70, 80, és mentira. A l'any 91, quan em vaig separar, amb papers que em van fer firmar, o em volien fer firmar, que vaig dir que em negava, encara posaven que em divorciava, i com que les lleis encara deien que si ets adúltera, jo era l'adúltera, quan era ell, que ja estava amb una altra senyora. I vaig dir, jo em nego a firmar. Llavors van tindre que tornar a fer tot l'escrit.
però un altre de la norma, firmes i ja està, però, i eren el 91, i encara es continuaven fent les sentències i tot amb el mateix concepte de l'època franquista, de que l'adúltera eres tu. Per llavors poder aconseguir que, a més, com que treballava, no tenia que passar res i em va renunciar al fill, perquè llavors ell no tenia que passar-me res perquè jo treballava. O sigui que, i això, no, les voltes no estan encara... Yo creo que en una sociedad patriarcal las cosas de mujeres nunca se consolidan. O sea, puedes ir consiguiendo, pero siempre hay que estarlas defendiendo, porque si no, volvemos atrás. Esto ha sido de ida y vuelta continuamente, ¿no? No hay, no es aquello que diga se ha consolidado. No. Ni las mismas leyes ni los mismos derechos tampoco están como para dejarlos bien. Sí, sí, sí. No, y lo que comentabas tú, por ejemplo, viene una crisis económica, inmediatamente las primeras que salen del empleo, las más perjudicadas, vuelven a ser las mujeres. Es decir, estamos ahí, pero siempre puede volver atrás, ¿no? Y también una cosa que no, potser no hem, pero que siempre... Les dones organitzades, les feministes, van ser mal vistes i continuen sent mal vistes. Vull dir, vam rebre moltes crítiques a l'inici. Inclús des de, ella ho deia, dels companys, és veritat, jo amics, les cerdes, deien això, les cerdes, en plan simpàtic, no? I ara les dones feministes, bueno, a part abans ens deien marimachos o coses així, les dones que potser bueno, anaven decidides o anaven vestides d'una altra manera, o és igual, però que sempre ha sigut, i penso que ara també, ara també d'una altra manera, però les més organitzades o allò, no? Una política pues, se li mira com va vestida, com va, i en canvi pues, un polític no, se va criticada més per l'aparença o... Però, bueno. Que dir que... Hi ha un avantatge, el que estàvem dient, de que m'ha adelantat molt. Què em dieu dels matrimonis que es casen i que ell frega plats, que ell neteja la casa? Ho dic perquè jo tinc dos nois i casats. Però resulta que jo amb els meus fills, per lo que sigui, anaven al col·legi, jo pues, feia la feina i com que treballava a casa, pues, feia la feina per tothom i se n'anaven a casa. No plegaven la taula ni plegaven res, no feien res. Els nois no en feien res, perquè eren nois. Però quan es van casar, em vaig quedar però de pasta de moniato, perquè resulta que es van ensenyar el pis i diu el meu fill, diu, mira mama, m'hem pintat aquí que allà. Cap d'una estona, la futura dona, Josep Maria, ven, va allà, torna, bé, passa per davant nostre, que estàvem al sofà, amb una galleda i una escombra. Passa i entra a la cuina. I jo, bueno, què deu fer aquest? Torna a passar la galleda, la torna a deixar, i l'escombra. Bueno, vale. José Maria, ven, torna a passar el Josep Maria, i tot això. I jo dic, Josep Maria, que passa alguna cosa. Diu, no, és que he fregat la cuina i encara hi ha clapes i me les fa netejar. Dic, a mi em sembla perfectament bé. Vaig pensar, ole per la meva futura joven. Perquè vaig pensar, home, jo no he aconseguit això, al contrari. Pues, a partir d'ara, fa doncs, uns 18 o 19 anys que són casats i encara continua fregant, continuen, i hi ha una altra cosa, i amb el recent nascut que va tenir el primer fill, van venir a casa i el meu senyor fill li va canviar els penyals i la jove fumant amb l'altra jove, i aguanta Paulina, m'entens el cas? Vull dir que hi ha hagut un canvi, jo no m'he dit incapaç de dir-li mira fes això, fes on, perquè els homes eren els homes, sigui perquè la mentalitat la teníem així, però és que ara les noies, sigui perquè també hi ha moltes separacions, també hi ha el problema aquest, però les noies treuen profit dels homes, d'una manera o altra. Jo consta que sí, que els meus fills els han canviat com un mitjó. Eso me da que pensar a mí.
Me da que pensar que desde que nacen los niños las madres son machistas. ¿Por qué? Muchas, ¿eh? ¿Qué quieres decir? Y me he encontrado... No, no, es que no va, este no va. Sí, sí, no va. No va. Y me he encontrado con muchísimas madres. Yo, mis hijos, desde que nacieron, hacían lo mismo. Mi hijo sabe coser, mi hijo sabe guisar, mi hijo, lo mismo, pero absolutamente lo mismo. Mi hijo le compra una muñeca, yo, lo mismo que a su hermana. A mí, pero eso hay muchísimas madres que no, ¿eh? Ni padres, ¿eh? Vale, o sea que nos quejamos, pero desde que nacen los niños, la madre ya los diferencia. Y el padre, sí, la madre y el padre. Sí. Entonces cuando llegan, ¿qué queremos? Que cuando lleguen a 10 años, cambiarlos como si tuvieran 2 meses. No, la educación empieza desde que nacen. Y la discriminación que se hace con ellos... Nene, tráele un vaso de agua a tu hermano. Nena, un vaso de agua a tu hermano. ¿Cómo un vaso de agua a tu hermano? Claro, pues es que desde pequeñitos, desde que nacen. Yo he peleado mucho con eso. Que hay muchas madres machistas. Digo, si es que sois machistas, si es que educáis indiferente a una niña que a un niño. ¿Por qué un niño no tiene que saber coser? ¿Por qué no? Porque una niña no tiene que saber otras cosas, que son arreglar un enchufe. ¿Por qué no? Yo, es mi opinión. Hay una palabra pedida, hay dos palabras. Hablando del tema que ahora ha hablado Isaura, yo tengo dos hijos, chico y chica. Y yo desde pequeñitos, la que tú dices, igual al uno que al otro. Tenían que... No, chico y chica. Chico y chica. Ellos tenían la obligación de bajar cada día uno la basura, o poner la mesa, o lo que, las cosas de casa. Y antes de que se fueran a la cama, uy, perdón, al colegio, estirar la cama. Y yo a veces pensaba, porque yo he trabajado en casa siempre, digo, mira qué... Estar yo aquí en casa toda la mañana, aunque estés trabajando y hacerles la cama, pero decía, no señor, que la hagan. Y a veces protestaban, mi hija era la más protestona y hacía intercambio con su hermano. Si podía, siempre enredaba al hermano. O sea que hacía más el hermano que la hermana. Pero bueno, entre ellos se apañaban, a mí me daba igual, pero lo hacían, lo hacían. Y la sorpresa de mi marido tiene ahora, va a hacer 83 años. Y yo recuerdo cuando nació mi hijo, un día el niño se hizo caca, entonces era la época de las gasas. Pues mi marido cogió al niño y lo cambió, lo lavó y todo. Él no había tratado con niños pequeños ni nada. Y cuántas veces me decía, no, tú quieta, que voy, ya frego yo. También te ha de salir de ti. Pero que las madres tenemos mucha culpa de que los hijos y mis nietos, mi hija ha seguido mi consejo. Bueno, no mi consejo, lo que vio que yo hacía en casa. Incluso mi hija acabó magisterio y estaba trabajando en una escuela de párvulos y yo a mis hijos siempre les decía, se llevaban el bocadillo para almorzar y les decía, lo que no os comáis lo quiero que lo traigáis a casa. Y ellos sí, siempre se traían lo que no se comían. Cuando ya era profesora, a sus niños les decía lo mismo, llevároslo a casa para que los papás vean lo que has comido, la mamá. No que has desayunado. Y un día una abuela pues le llamó la atención. Ay, pero tú tan joven, ¿cómo es que les dices esto a los niños? Dice, pues mi madre a mí siempre nos hacía, a mi hermano y a mí, que trajéramos lo que no desayunábamos, nos lo trajéramos a casa para ella controlar lo que comía o no comía. Y a sus hijos lo sigo haciendo y tengo dos nietos que siguen igual, ¿eh? El mismo ritmo. Aquí ahí no hay hombre ni hay mujer de diferencia, aquí hay personas. Y ya está. I bueno, gràcies a totes per assistir i per aquest debat que, bueno, que respecte a la setmana passada doncs, ens hem atrevit a parlar avui, no? Sí, sí. I bueno, que ens continuem veient el dia 13 hi ha un cinefòrum amb la pel·lícula Alcem-nos i bueno, que us esperem. I moltes gràcies a totes. Yo creo que nos merecemos todas un aplauso, ¿no?